Un any més la història es repeteix. Els senglars han tornat a fer estralls als camps de Cànovas i Cardedeu on hi ha plantat blat de moro. És el cas de l'agrònom Valentí Roger, que està molt indignat. Quan vas al camp, amb tot, econòmicament et costa, però en quant al sacrifici que et porta, treballar els estius, treballar sempre les hores que hi has de dedicar, i quan veus que hi ha aquestes aixafades, i que cada any són més grans, i, i dol. I no només ell. Tots els pagesos del voltant estan encesos i ja no saben què fer per aturar les bèsties. El període de cacera hauria de ser tot l'any i amb més facilitats. Hi ha un altre sistema que seria poder esterilitzar durant un parell d'anys o tres, que no es fomentés i que durant aquests anys doncs, es pogués disminuir el cens. Ja maten, se maten molts de porcs, però clar, és que n'hi ha tants que és, que és, eh, és impossible atrapar-los. Una situació d'impotència que, ara per ara, no sembla tenir solució. I és que hi ha qui es planteja no tornar a sembrar més blat de moro. Massa farinós, ja és poc lletós per que